El moment d'adaptar-se, de viure la vida, el que la salut ens fa. Comencem amb l'atenció primària, comencem... I així vam anar fent. Que avui ens aplega en aquest espai magnífic de l'auditori. Se va anar resolent i bé, ho vam anar... Gràcies per la vocació de servei públic un altre cop.